Anna Pruna, la secretària general de l'Esport, ha donat el tret de sortida a les 24 hores de motociclisme, la prova de resistència més important de l'estat espanyol, que aquest any arriba a la 15a edició amb la participació de 161 pilots. De moment encapçala la prova el segon equip de Folk Endurance, però encara els queden més de 17 hores per seguir rodant. Aquest títol, i a més ho han fet batent un rècord de voltes a les 24 hores. 741 voltes han fet aquest equip per guanyar aquestes 24 hores de motociclisme. Us explicarem, parlarem amb ells, us explicarem com han anat aquestes 24 hores al llarg del programa, però el primer que hem de fer és anar cap a Alemanya perquè s'ha disputat una nova prova del Mundial de Motociclisme. Doncs deixem el Mundial de Motociclisme i tornem cap a la resistència, perquè hi ha hagut festa grossa del motociclisme català. Hi ha hagut festa grossa per l'equip Suzuki català, que podeu veure aquest reguitzell de copes i trofeus. Eduard Català, anava a abraçar-te, però no ho faré, perquè estàs xop de cava. Xop de cava, escolta, un èxit rotund, segon any consecutiu, i a més igualeu el rècord de victòries que tenia l'equip Folk Endurance. Això és tota una fita. Sí, sí, aquest era el propòsit. Nosaltres volíem igualar les victòries de Folk i volíem fer el rècord de voltes, o sigui, ho hem fet. Ja està bé, estem molt contents. Des del 2003 hi havia aquestes 731 voltes, que a més un rècord que ja teníeu vosaltres, 741 aquest any. Sí, sí, hem fet unes quantes voltes més. Hem fet una carrera molt... ha anat tot molt correcte. No hi ha hagut gaires problemes, gaires fallos, i això és el que ens ha permès arribar a tenir aquest rècord, que jo crec que serà difícil de superar. Parlem amb un dels pilots, si et sembla, el Bernat Martínez, vine cap aquí, Costa't, felicitats. Si els trofeus ens deixen parlar. Escolta, explica'ns, ha estat una carrera neta, no hi ha hagut safeties, explica'm una mica, sobretot la part aquesta de la nit, on hi ha hagut el canvi de liderat entre Folk i vosaltres. Bueno, nosotros tenim uns xicotes problemes en alguns de nosaltres, que per la nit anàvem uns millors, altres no traiem el temps, hem fet alguns canvis, i després per el matí els pilots que hem reservat són els que han rodat ràpid i els que hem pogut continuar el liderat. Ha sigut un treball que ha seleccionat l'equip i que ha treballat molt i que ha funcionat perfectament. L'equip ha treballat durant tot el fin de setmana amb cap, seleccionant cada cosa, i finalment ha sigut un èxit, la veritat. Moltes felicitats. Eduard, una pregunta, perquè les 24 hores són molt llargues, els problemes tècnics moltes vegades marquen el destí de qui guanya, qui no guanya, però fins a quin punt l'estratègia d'equip, això que ens comentava el Bernat, de reservar segons quins pilots per franges de carrera és important en aquesta competició? Sí, sí, això és molt important, i de fet avui s'ha vist. Hem tret els pilots que en el moment puntual eren més ràpids en el moment correcte, i això ens ha funcionat, ens ha funcionat molt bé, també de cara a l'adversari, a fer-lo córrer una miqueta i causar-li possibles problemes. Però realment avui ho hem treballat molt, ho hem pensat molt, ho hem pensat entre els pilots i els caps d'equip i tot, i ens ha sortit, jo crec que molt bé. Vaja, podem estar contents. Doncs moltes felicitats per aquesta victòria, per aquest rècord, aquesta igualada del rècord de victòries, per aquest rècord de voltes. Moltes felicitats, i si us sembla bé, deixarem per un moment les motos i el món de la resistència, i ens anirem als cotxes, perquè s'ha disputat una nova prova de les World Series alemans, i hem de veure com els aniran les coses en Jaume Algarsori, en Miquel Molina, el Dani Clos, que debutava en aquesta categoria. Anem cap a alemans.